Aquest serà, en breu, l'octubre Centre de Cultura Contemporània. De fet, havia d'obrir avui, però les obres s'han endarrerit i finalment s'estrenarà durant la setmana dels Premis d'Octubre. Aquest centre cultural ha recuperat l'antiga botiga de teixits del Siglo, al bell mig de València. La ubicació és exactament al cor de València, però no només al cor de València, sinó al cor de la València, jo diria, catalana. Estem al costat del Micalet, de la Seu, estem al costat de Santa Caterina, que és la darrera torre, la darrera església abans de la Guerra de Successió, de 1707, a 2 minuts d'ací. Està la porta de Lleida, de la catedral de València, just a l'entrar, la tomba d'Ausias Marc, el carrer on vivia Joan Martorell o la casa on vivia Jaume Roig. Vull dir que estem just al centre del que va ser la València medieval, la València digna del Renaixement, la més digna que hem tingut en el país. L'edifici, amb elements modernistes i racionalistes, fa 3.500 metres quadrats, repartits en 4 plantes, soterrani i terrat. Això és el terrat, que estava molt malament, l'hem habilitat, així es poden fer conferències, es poden fer debats, es poden presentar llibres. Així hi ha una sala multiusos de 40 persones, per a distintes activitats. Ara entrem en les 2 plantes, que no seran d'entrada lliure, que són les plantes on hi haurà les institucions, on hi haurà el treball, més directament. Així es traslladaran Acció Cultural i la Institució Joan Fuster, que són les entitats que han comprat l'edifici, i també la Fundació Josep Renau, l'Institut del Territori, l'Espai Dona, la revista El Temps i algunes altres institucions. Així, d'alguna manera, hi haurà gairebé tots els aspectes de la societat tractats des d'un punt de vista nacional. És a dir, economia, territori, història, la Casa de l'Escriptor, que estarà així també, literatura, bueno, agitació en Acció Cultural, tot. Una altra planta tindrà aules per a cursos de llengües, com ara català i xinès, disseny gràfic i algunes altres matèries. A més, el centre cultural comptarà amb una còpia de l'arxiu dels Borja que fins ara només es podia consultar al Vaticà. Els documents, els fons estaran així, per tant, tot el món que vulgui estudiar algo de la família més important que han tingut els Països Catalans, no hi ha dubte, tindran els fons així, no cal que vagin a Roma. A la planta baixa hi haurà un bar-restaurant i la llibreria 3 i 4, que la família Climent ha cedit com a donació a la nova societat que gestionarà tot el centre cultural i que comptarà amb decoració de Xavier Mariscal. El soterrani s'ha convertit en una sala d'actes i 2 exposicions. A més, es poden veure les restes de la muralla àrab de València, que es van trobar en fer les obres. Totes les plantes es connectaran amb ascensors, un dels quals és el primer que va haver a la ciutat de València i que ara s'ha rehabilitat. Hem hagut de refer alguna cosa, això de Co, que estava en planxes, l'any 50, però en canvi tota l'estructura de les baranes continua seguint l'original. Tot i els nombrosos entrebancs que va posar la Generalitat Valenciana, finalment l'edifici s'ha pogut adquirir i reconstruir amb un préstec de Caixa Catalunya, subvencions de la Generalitat de Catalunya i donacions. En total, 10 milions d'euros per al que Eliseu Climent qualifica com el seu projecte més ambiciós. En definitiva, la filosofia, jo diria que és molt agosarada, però una ciutat plena de problemes de tots els punts de vista, parla ara nacional, a grans reptes de la ciutat calia tenir grans respostes. Per a nosaltres la gran resposta era, al centre de la ciutat, tenir la nostra torre també per a donar fe de l'herència i del futur del nostre poble.